És que ja no me'n recordo. Estava parlant de... Super memes, la Safor. Què mos ha passat? El pròxim és un per on cauen, Ramon. Oh. Per on cauen? Bueno. No n'hi ha. No es pot, això. No n'hi ha dret. No n'hi ha dret. Això no pot ser. No sé què. Qui vaig a intentar prohibir estos comptes són uns emigrants. Algo més? Bueno, jo vaig a dir-ho clar. Són fills de pute. Són uns cabrons. Sí. A banda. Nosaltres estem, pues, així riem-nos i tot, però clar... Mos sap mal, la veritat. Mos sap mal, la veritat, que un counter com Memes la Safor, que cada 2 per 3 estem de conya, i que crea humor, ja al tenia final. més de 20.000 seguidors. I diguen, mira, el xapem i tens que crear un altre. Pues, què voleu que vos diga? És un poquet puta. Sí, no, i a part saps què passa? Que darrere de tot això n'hi ha gent que a lo millor, pues com tot, s'ha fet humor, igual com es fa de tot, i a lo millor, què passa? I a lo millor... Quan te creus de ciutat, però no d'Oliva. És que és veritat. Vale. És que és veritat. Això ha sigut un poc... Vale, me gusta, exacte. Clar. El que anava a dir que tu saps que darrere n'hi ha gent que a lo millor li ha molestat certes coses que tu has fet, però en l'únic objectiu de fer humor. Però per lo que siga, els ha molestat o el que siga, i ale. El que passa que, a veure, la diferència que n'hi ha entre els comptes de memes i Memes la Safor és que Memes la Safor és un poquet més canyero. I a mi m'agrada, A mi m'agrada més. Perquè n'hi ha gent que a lo millor davant d'una situació tira arrere perquè certes crítiques pot pensar que li poden afectar, però és que realment l'humor està ahí. Clar, l'humor és sempre... A veure, està l'humor blanc, l'humor negre, però després l'humor, dius de lo que... I el marró? El marró com és? Sempre pots faltar... L'humor marró és el que t'agrada. El de que va cagar jo per sèquia. No. L'humor marró és el que t'agrada tu. I el groc? D'asiàtics. El xinès, has vist? no? Ja han fet una racista. Vale. Has vist? Però, molt tio, mal. no passa res. Ara me se venen tople de xinos. I José, això no pots dir, això no pot ser. No pots tratar... Ha pintat de la carretera. Dic, dona igual, tio. No és tot humor, és tot humor. Tu també burlat, jo que sé, de... Ara tindrien que fer els dos a la vegada. D'ell! Un, dos, d'ell! Que va, tot humor, que siga benvingut. També el que ens ha pegat molt tort és això. Mira... Vols que ho llisga jo? O fes-ho tu, que tu fas veu així a mi. A mi m'ha fet gràcia perquè, clar, se fa saber, és com els bandos. Sí. Ja, se fa saber i es veu que hi ha hagut algú que en menys d'un quart ha començat a denunciar-li, a dir que estos vídeos de la tia Vicentica... Exactes. De la tia Vicentica, però és que n'hi ha que veure els motius, per què hi posa... No, és brutal. Posa el de Nadal, per favor, perquè és per llegir-ho. Nuestras normas sobre bullying o acoso. Tira cap arrere, l'altre. Quin és el de Nadal? El de Nadal... A veure si està pa acabant. Ah, doncs pa acabant. És que Ramon sempre me l'ha vist, tio. No, te l'has passat. És que posa violència física... A veure, el que vull dir, Ramon, para. El que vull dir és que és un tio que està denunciant per coses que no són i es veu que Instagram està fent cas, però tio, Instagram té de gent, tens un counter que no sé quants... Volia posar un exemple per a que veguera la gent. No sé quants seguidors té. Ja veus, 58.000 seguidors, que no hi haga uno d'Instagram i que diga, a veure, el que està denunciant això és mentira. A mi és anglès. No és anglès, no, perquè n'hi ha gent d'Espanya, tio. N'hi ha gent d'Espanya. I així n'està. De que digues tu un counter d'humor, que ja veus la tia Vicentica. I ho fa molt bé, i és una xica molt noble. Jo no he vist mai que es clavaran ningú. Què va? Tio. És que al final em posaré... Al final no es podrà fer res. No. A nosaltres també mos tancaran el xiringuito. No, al final, mira, si a la tia Vicentica me la toqueu... Ahí està. Em poso com el de l'Ocu, pegar porraes... I tu has fet... I jo també m'enfade. Jo pegant porraes i tu en capoeira. Jo capoeira, i pegant patades per ell. No, ara en sèrio, estem molt indignats i així fem el possible per a que això no torni a passar. És que va tornar... Perquè si aneu a per ells... És que va continuar Vosaltres també! I hi haurà gent que, a lo millor, hasta el nostre podcast, hi haurà gent que a lo millor diga estos no m'agraden. Pot ser... Ahí està lo mal. Vull dir, nosaltres, evidentment, no som
bitllets de 500, no poden caure bé a tot el món, però no vol dir de que tu vagis a fer la mà, entens? Això és algú en el que es diu en valencià malícia. Ahí està. Això és algú en malícia. Fill de puta! També es diu. A banda. A banda. Franco,